Us comentava, nosaltres sempre parlàvem de 5 estrenes perquè volíem mantenir una miqueta aquest factor sorpresa que no s'acabés de saber pràcticament fins avui. Esclar, quan vam presentar i vam entregar en Josep aquest dimarts, aquest treball, aquest CD, doncs esclar, va poder llegir que hi havia una sardana dedicada a l'agrupació que es diu Agulla d'Imant, que la signa en Jordi Teixidor i que l'estrenarem ara mateix. Així doncs, tot i que no sigui absolutament sorpresa, perquè ja ho vam poder veure el dia de la presentació aquest passat dimarts, ens agradaria doncs, comentar i homenatjar en aquest acte que havia de ser a la plaça. Vam creure que seria doncs, el moment idoni, el més multitudinari doncs, de poder fer aquest homenatge a l'agrupació. Cedeixo en primer lloc doncs, la paraula, si us sembla, a en Josep Miracle, que ens explica una mica el perquè d'aquesta estrena que prové, com us deia, dels Amics de la Poesia. Gràcies, Ruth. Mai es podia imaginar la Ruth Martínez quan a l'any 2000 va escriure el llibre Agulla d'Imant, un periple per la història de la sardana a Calella, en la commemoració del 50è aniversari de l'agrupació sardanista de la nostra ciutat, que 15 anys després aquell suggestiu títol del llibre esdevingués el nom original de la partitura sardanística que els Amics de la Poesia de Calella dediquen als bons companys de l'agrupació sardanista de Calella amb motiu del seu 65è aniversari com a entitat. Posats en contacte amb el mestre i compositor barceloní en Jordi Teixidor i Mata, tan estretament vinculat en la nostra ciutat, van rebre de seguida la seva resposta musical de col·laboració. I avui és un gran goig poder-vos ofrenar aquesta agulla d'imant per a gaudir-la i ballar-la entre els actes de la capitalitat cavallenca. No obstant, els nostres actes previstos d'homenatge a l'agrupació tindran continuïtat el proper diumenge, dia 22 de març, a les 12 del migdia, a l'església de l'Escola Pia de la nostra ciutat, al transcurs del veredicte i proclamació de guanyadors dels 33 Jocs Florals de Calella. Avui, però, companys de l'agrupació sardanista de Calella, accepteu-nos ja l'ofrena d'amistat que els Amics de la Poesia de Calella us fem. Gaudiu-la, balleu-la, i que des d'ara aquesta agulla d'imant és la vostra sardana d'aniversari.
Thank you.